I l'impacte social jo crec que és un impacte molt poc mesurat. Jo crec que aquest és un gran dèficit de local. En aquest sentit, hem anat enrere, de 30 anys fins ara, amb la redacció de plans. Precisament els equips cada vegada són menys integrats, tot i que puguin ser més grossos, més voluminosos, seran pobret, sembla que no menys hagi menjat a la primer. Però la característica és que no es fan estudis integrats com fa 30 anys es van començar a fer. Jo vaig participar en el peri de la Barceloneta de l'any 86 i allà era un peri en què totes les persones redactores ens trobàvem i anàvem intercanviant opinions i amb els veïns des del primer moment. I fins i tot aquell era el resultat d'un estudi previ que s'havia fet de base veïnal per veure quins són els problemes. Aquí s'ha tirat un pla d'assessors sense tenir en compte fins i tot estudis que mateix Ajuntament havia encarregat sobre el nivell de compliment del pla del 85. Aquest estudi s'encarrega, aquest estudi es passa finalment al pla absolutament puntual. 5 plantes d'alçada, 10 habitatges, un altre que té 2 plantes d'alçada, amb 4 habitatges, i un altre que té 3 plantes d'alçada amb 6 habitatges. Hem imaginat també que això és una comunitat de veïns, això una altra i això una altra. Per tant, hem decidit que aquí, que hi ha 10 veïns, i hem suposat que tots els pisos són iguals, cada veí té un 10% de vot a la presa de decisions. Hem decidit que aquí, com només tenim 4 veïns, cada veí té un 25% de pes de vot. I en aquest cas, cada veí té un 17% de vot. D'acord? Sí. Aleshores, hem imaginat que en aquestes 3 escales es proposin instalar un ascensor. Agrupar-les i instal·lar un ascensor. Aquests senyors han votat. La meitat han dit que sí i la meitat han dit que no. Per tant, aquí no s'ha arribat a l'acord. Aquests senyors han votat. 3 han dit que sí i un ha dit que no. Per tant, aquests sí estarien d'acord. I aquests senyors han votat, la meitat ha dit que sí i la meitat ha dit que no. D'acord? Conclusió final, no es tira endavant el projecte. ¿Cuánto te falta? ¿El 51%? Aquesta escala no ha arribat, 50 més 1. Aquesta sí i aquesta no, per tant no es tira endavant i tot queda clar. Però esclar, això no funciona així. Això funcionaria així si estiguéssim aplicant la llei de propietat horitzontal i vostès haguessin pres aquestes decisions abans de la modificació del pla general. En què consisteix la modificació del pla general? En permetre o aplicar aquí una figura urbanística que se'n diu parcel·lació. La parcel·lació, el que significarà a la pràctica seria això. Que agafaríem aquestes 3 finques, les passaríem per un embut i ens sortiria una única finca, que tindria aquesta forma. Aquí controlaríem 10 famílies, aquí n'hi hauria 4 i n'hi hauria 6. De què serien propietaris aquests senyors? Serien propietaris d'un percentatge en funció de què? No de l'habitatge que tenien, sinó en funció del solar que ocupava aquell habitatge. Hem partit de la base que els 3 solars eren idèntics. Si els 3 solars són idèntics i aquest l'hem de repartir entre 10, aquest entre 4 i aquest entre 3, és evident que el vot d'aquests senyors no serà el que tenien abans, serà un de 9. Sí? Quin serà el vot? No. Aquests senyors d'aquí tindran un vot que valdrà un 3,3. Aquests senyors d'aquí tindran un vot que valdrà un 8,3. I aquests senyors d'aquí tindran un vot que valdrà un 5,50. Què estem dient? Estem dient que els vots d'aquests senyors valen 2 vegades i mitja per aquests senyors. I que els vots d'aquests senyors valen pràcticament el doble d'aquests senyors. Per tant, imaginem que tornem a fer la votació. Però amb aquests coeficients. Aquí 5 deien que sí, 5 deien que no. Aquí 3 deien que sí, 1 deia que no. I aquí 3 deien que sí, 3 deien que no. Ara si són molts coeficients tinc més del 50%. D'acord? No. Això significa que no tots són iguals. Hem dit des del començament, sempre s'ha estat comentant que en el cas de la Barceloneta els llogaters no tindran ni veu ni vot en aquest tema. Doncs sapiguem que a més de que els llogaters no tindran ni veu ni vot en aquest tema, el vot dels propietaris no serà idèntic en tots els casos, sinó que serà en proporció a la part de solar que ells aportin en aquesta nova unitat d'actuació que està formada ara per la suma de 3 finques. Ja no són 3 comunitats de veïns independents, sinó que és una única comunitat.
programa, no la sociedad, porque estoy harto de las sociedades municipales. Que aparecen aquí las sociedades, me parece que entonces cuando lo que me quieren quedar la cara son los políticos. Sí que puedo hacer acciones que tienes alquiler y a un precio político, mintiendo pelas, hay muchísimo dinero público, muchísimo, y muchísimo un programa de vivienda social, y vivienda con distintos programas, para gente con mucho no sé qué, gente con pocas, gente sola. Eso ha ido desapareciendo, la sensibilidad, lo digo con claridad, la sensibilidad municipal ha ido cambiando, y en ese momento lo que tengo es una especie de tecnócratas grandes que me pongo los platos y digo, escolta, tengo gente que son dueños, digo, com no ens podeu treure això? Com podeu treure un pla que és darle un tanque a la especulación? No, el tío que viene y que simplemente va a hacer es un tanque. La llei de barris jo l'he defensat molt perquè va ser per primera vegada que es treia una llei per intervenir amb grans bosses que teníem repartides per tota Catalunya de pobresa, que teníem a Tortosa, a Solsona, a molts llocs que estaven tapats i que semblava que no hi podíem fer-hi res. Per tant va ser un canvi importantíssim per dedicar-hi recursos per fer rehabilitació. Però cuidado, el que és molt important és el pla que aprovo. Clar, si tenim una llei de barris, m'aplica una llei de barris aquí per financiar aquest pla, aquesta modificació, això és una bomba de rellotgeria, perquè és que a més del mercat, a més els hi dono pela. Perdoneu. Fa 10 anys, el que s'ha el pla integral del pla escolar. Sobre 80 organitzacions, que moltes ja existeixen, s'han dedicat a gestionar serveis socials, a treballar joves, ja s'han trobat també organitzacions, ONGs, que treballen voluntaris, fins a l'extrem de l'escola, les escoles que funcionen amb voluntaris, que és una vergonya, és per veure el divendres a la tarda i a les 7 hi ha tres migrants amb un voluntari, quan totes les escoles hi ha tant persones com els divendres a la tarda. Quan es van inventar aquest pla integral d'Europa, des de comerciants, diferents i sobretot a gestionar per externalitzar serveis socials i de treball en grup. L'associació de veïns es va quedar el primer dintre, fora, sense massa força en aquell moment, però llavors en aquell moment va sortir una associació que va lluitar molt pel patrimoni que es deia Veïns en Defensa de Barcelona Vella, que van estar 5 anys treballant però sols, sense recolzament de l'associació de veïns i denunciant el que passava al barri, el mercat, la distribució de patrimoni. Va haver un punt que realment vam lograr l'associació de veïns més aquesta associació regional que ajudant-nos. El que vam lograr va ser que se'ns considerés interlocutors, perquè fins a llavors, quan es anava alguna cosa, el pla integral. Actualment, nosaltres vam lograr el Prat de la Vergonya, va ser una lluita molt complicada, molt contradictòria, però que volíem fer un pàrquing de 80 places, un pàrquing va molts diners. I el pla integral, que es dedicaven al pla integral. A el barri que diu nosaltres no hi som, mai vam reivindicar res. I ara què passa? Els interlocutors som l'associació de veïns, ens ho vam guanyar a pols amb Veïns en Defensa de Barcelona Vella, però a pols, perquè no se'ns considerava com interlocutors. Actualment tenim una moció i el pla integral està reconsiderats per models. Ho dic perquè realment heu de lograr fer pinya, l'associació que teniu des de la plataforma, si podeu captar una altra, i que realment desbancar completament associacions que no tenen cap i que es consideren. El pla integral va ser muntatge. També del casc antic i jo voldria matisar també això de la desmembració del teixit social, no tant associatiu però també espontani, perquè el casc antic jo crec que una de les coses que l'Ajuntament ha fomentat és això, desestructurar. A ells els interessa que no hi hagi una unitat. Per això
això fomenten una mica, doncs, per exemple, en el cas del casc antic, tot el que va ser el mercat de Santa Caterina era un espai, no era una entitat en si, però era un espai de trobada d'intercanviar informació i de fer barri. I a través del mercat s'havia pogut fer pinya i reivindicar coses en conjunt. Jo penso que estic molt d'acord amb el que has dit tu, que sobretot no perdem l'oportunitat que aquest fòrum que avui hem creat, hòstia, jo crec que tant de bo hagués sigut possible el casc antic amb moltes coses, mentre que l'Ajuntament que s'ha proposat és donar diners a altres entitats, a altres estructures, per d'alguna manera separar el moviment veïnal i